que el cap de mai forma part de la organització d'aquest acte, va demanar si vull parar. No sé si ara segur, però no sé mi d'haver de néixer d'escola i sempre una mica per setjar i deixar la teva data, no per un nom de mitjà. Bé, això és el que vol dir. L'esperança de Presta Rassa ha dedicat prou temps a analitzar i documentar i documentar-se sobre la vida i la pintura del capellí Jaume Mercant. Un esforç que s'ha materialitzat en el llibre de personal. Des de la soledat i el silenci, la pintura de Jaume Mercant. L'autora és cerverina de naixement, però amb forts lligams capellins per part de mare. L'esperança i ja som cosins, un vincle que mantenim viu i una confiança que ens permet compartir moments especials com aquests. L'esperança és prou coneguda a Capdepera pel grapat d'anys que dirigeix el curs de restauració de mobles i per la tasca docent desenvolupada a l'escola de Dins. En l'octubre del 2017, publicant col·laboració també en Cap Vermell, el llibre Figueres i Figues, Història i Simbolisme Receptat. La revista Cap Vermell sempre s'ha sentit propera a Jaume Mercant. L'agost de 1981, és a dir, fa 42 anys, el nostre company Joan Nebot Rai el va entrevistar a la seva finca de les Cases Noves. I el novembre de 1989 ens feien ressò de l'exposició homenatge dedicat a la pintura de Mercant celebrat a la Llotja de Ciutat per la Conselleria de Cultura. En el cartellet que publicita aquest acte se'n qualifica d'historiador, cosa que atribueix al fet que m'agrada escriure sobre el passat de Capdepera. Basant-me en informació acumulada durant anys de recerca, exposaré tres apunts biogràfics sobre la família de Jaume Mercant. Començaré pel padrí. El padrí era Jaume Mercant Pujà, natural de Valldemossa i pescador. En torn a 1862 passà a residir a Capdepera, juntament amb el seu germà Antoni. Llavors, la vida dels pescadors era terriblement dura, a causa de la precarietat laboral i emocionalment també molt inestable. En Jaume era analfabet i rebel, i aquí es va fer república. L'any 1870 es casà amb la capellina Francisca Terrassa, únicament per la via civil, una heterodòxia que l'acompanyà tota la vida. Desapareguda la Primera República, el matrimoni emigrà a l'Uruguai i a la seva capital, Montevideo, va néixer l'any 1876 el seu únic fill, n'Enric. 10 anys més tard, tornaren al poble i pocs mesos després, perdent la petja d'en Jaume, fent de mariner. No sabem ni quan ni on va morir. N'Enric no va voler ser pescador ni mariner i es posà de mossat a una fusteria. Pocs anys després, s'independitzà i obrí fusteria a la planta baixa de casa seva, al carrer del Port. N'Enric es convertí en el millor fuster del poble, i quan algú volia un moble ben fet, ho comanava a mestre Enrique, que així el coneixia. N'Enric es casà amb Margalida, una vignada filla d'en Esteve Melis, un recalcitrant integrista. La vida d'en Enric va girar en rodó, abandonar la militància republicana i també el seu anticlericalisme per passar a anar a missa els diumenges i allunyar-se dels seus antics companys. A l'hora d'escollir escola, per al fill, en Jaume, el sogre va imposar el seu criteri i en Jaume inicià l'escolarització en el col·legi de frares Liborins, com havia dit tu abans. A l'any 1913, els clergues abandonaren el poble i tancaren l'escola. A partir de llavors, en Jaume, amb 5 anyets, passà els dies a la fusteria, perquè el padrí no volgué que anés a l'escola pública amb nits republicans i espiritius. A part, se diuen que en aquests 10 anys ja va tenir de nits a la fusteria. L'esperança és llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de les Illes Balears i desconeix aquestes petites històries nostres. En Jaume Mercant va ser un artista autodidacta, que malgrat tot, en treball i professionalitat, va crear una obra molt personal i valuosa.
El llibre de l'esperança reflexiona i detalla l'evolució del personalisme i obra pictòrica de Jaume Mercat Mestres.